Bon dia, i de com deies, tal dia com avui, però del 1997, s'inaugurava aquest hospital, l'Hospital de Manacor, i avui estan de celebració. Fa prop d'una hora que ha arribat aquí la consellera de Salut, Patricia Gómez, i el director general de Salut, Juli Fuster, que en aquests moments estan fent un recorregut per les instal·lacions a la direcció de l'hospital. En acabar aquest recorregut inauguraran una escultura de Miquel Brunet per recordar aquest aniversari. A més d'això, avui de matí ha estat un dia de jornada de portes obertes on hem trobat paradetes de les diferents associacions que col·laboren a l'hospital i també vídeos i fotografies dels mateixos treballadors per recordar el seu pas per aquí. Segons ens ha explicat la gerent, hem estat comentant el creixement que ha tingut l'hospital durant aquests 20 anys i només per fer una idea en xifres, si en el primer any atengueren 50.000 consultes, a dia d'avui les xifres del 2016 en són 172.000. Pel que fa a operacions, el primer any foren 2.500 i ha augmentat fins a una xifra de 7.500. El mateix passa amb el personal. Al moment en què aquesta infraestructura s'inaugurà, foren 478 les persones que es posaren a fer feina aquí i ara ja passen el miler. Com dèiem, tot aquest dia ha estat per recordar els 20 anys de l'Hospital de Manacor i els treballadors que inauguraren aquest hospital i que començaren aquí a fer feina a la seva inauguració, recorden encara a dia d'avui les seves primeres passes per aquesta infraestructura. Que els professionals fa 20 anys que estan regalant salut a la població amb un nivell d'implicació enorme, amb moltíssim d'esforç, a vegades en situacions difícils, que han sabut sempre resoldre amb moltíssima professionalitat, però sobretot jo diria que és un hospital que els professionals s'ho senten com a casa seva, no? 20 anys després, els professionals que inauguraren l'Hospital de Manacor hi veuen un avanç d'infraestructures i serveis ocasionat per l'augment de demanda i de població. Quan fan una mirada cap enrere, reviuen les primeres atencions prestades aquí. El trabajo consistía al principio, mañana, tarde y noche, en hacer entrevistas a personal y segundo, que nos encontramos un instrumental básico en el hospital, pero no había nada, nada realmente comprado de instrumental para poder realizar cirugía un poco más compleja. El primer paciente que ingresamos fue un paciente con un juanete, que no ingresamos ningún paciente del juanete, pero con consentimiento del paciente para probar los circuitos del hospital. Tots recorden els primers dies de molta feina i valoren les noves tecnologies. Con bastante trabajo, hacíamos bastantes más horas. Sí, eché un vistazo, poder ver incluso ya carros de medicación con ordenadores y tal, ¿no? Antes empezábamos incluso con los tratamientos en papel, bajando la hoja, la medicación en vasitos. Començàvem a l'anar del matí, m'anàvem a la temperatura baixa. Era tot molt fet manualment, perquè les etiquetes les fèiem amb màquina d'escriure, els pacients les citàvem a mà, així com veníem, el primer que replegàvem, el primer que citava. Era temps d'assajos, quan encara no s'havia previst la demanda que podria tenir. Una època carregada d'infinitat d'anècdotes que avui encara tenen presents. Quan va néixer el primer bebè, ningú havia pensat que en aquell bebè s'havia de vestir i, per tant, la supervisora de paritori d'aquell moment, que actualment és la directora d'infermeria, se'n va haver d'anar corregent a una botiga de Manacor a comprar els bodis, no? El que aquí deien Jesucitos, perquè el nen pogués estar ben vestit. Va venir un senyor molt enfadat i estava tan enfadat que portava una pròtesi ocular, es va treure l'ull i ens el va tirar damunt la taula. Te pots imaginar l'impacte que és que et tirin un ull damunt la taula, no? Nos encontramos con 20 cuchillos para amputación, donde no lo hemos utilizado, gracias a Dios, en los 20 años ninguno de ellos. Uno de ellos incluso lo tengo en mi casa como jamonero. En mig any ja començaren a tenir llistes d'espera i es començà a convertir en hospital de referència de Llevant. A l'agost començaran les obres d'ampliació de l'àrea d'urgències, una reforma prevista dins el pla director que dins la primera fase també inclou la implantació d'una unitat de ressonància magnètica. Neus, l'obertura de l'hospital millorarà considerablement l'atenció hospitalària dels veïnats del Llevant de Mallorca. Què en pensen de com ha anat tot plegat?
I dels usuaris estan satisfets amb el tracte rebut i la majoria tenen bones paraules tant pel servei com també pel personal. Alguns sí que han expressat el seu descontent amb el retard que tenen a l'hora de rebre una cridada per les citats i també han criticat les llistes d'espera. Però amb el que sí coincideixen tots és amb el que els va afavorir a l'hora de tenir aquest hospital fa 20 anys, ja que 20 anys enrere s'havien de desplaçar fins a Palma i han de pensar que en aquell moment no existia ni l'Hospital d'Inca ni tampoc Son Llàtzer, el que converteix l'Hospital de Manacor amb el més antic de Mallorca. Ens ha ajudat moltíssim, perquè jo abans ma mare va estar molt malalta i va estar son dureta, havien de fer cada dia camí, anar i venir, i amb la comoditat que tenim aquí. Jo tenc la dona que ha estat moltes vegades ingressada, vaig tenir mon pare i ma mare ingressats aquí i mos va anar molt bé, que no ho va de baixar Palma. De sentir aquí a mitja hora ja estem i si hem d'anar a Son Espases o hem d'anar a Son Llàtzer, pues necessitem una hora. Som de poble i ho tenc a 5, a 5 minuts de Sant Llorenç aquí ho tenim, fem més via que de l'altra banda de Manacor. El mateix ha nascut aquí, sí, va néixer aquí, és molt diferent. Un part corre per cap a Palma, tenir-lo tranquil aquí.